Guillem Rio ha agafat recentment el relleu d'Antonio Rusiñol a la presidència de la Fundació Esportiva L'Hospitalet Atlètic després de 25 anys al capdavant de l'entitat. Rio formava part de l'actual junta directiva i la seva aposta és donar continuïtat a l'actual projecte. Canvis al patronat de la Fundació Esportiva L'Hospitalet Atlètic. El fins ara actual president Antonio Rusiñol ha cedit el relleu a Guillem Rio, que ja formava part de l'anterior junta. Rusiñol ha estat lligat a l'entitat al llarg de 25 anys. Va entrar l'any 1990 com a directiu de l'Hospitalet Atlètic. 5 anys més tard va agafar la presidència i l'any 2002 va liderar la transformació del club cap a la Fundació Esportiva, amb un vessant molt més social i formatiu. Nosaltres som una entitat que l'únic que pretenem és que tots els nens i nenes que gaudeixen de la Fundació s'ho passin bé. I llavors, quina millor manera de deixar l'entitat amb gent jove, amb gent preparada, amb gent que he confiat i confio plenament i que estic convençut que ho faran la mar de bé, perquè la Fundació vagi millorant dia a dia. El canvi de filosofia que va suposar la desaparició de l'Hospitalet Atlètic per crear la Fundació Esportiva li van valer moltes crítiques, però Rusiñol tenia clar que era més important prioritzar l'escola de formació que no pas un equip amateur. 13 anys després, l'entitat és tot un exemple en la formació dels més petits en valors. Una raó de ser que el nou president, Guillem Rio, té molt clar que tindrà continuïtat. No, això no es negocia i a part, vull dir, això és la nostra filosofia. Com he dit abans, és un projecte de continuïtat, amb uns objectius de formació, amb valors. La nostra eina és el futbol, però el nostre objectiu primordial és la formació com a esportistes i com a persones. Antonio Rusiñol ha volgut agrair a tots aquells que li han acompanyat en aquests 25 anys, des de la primera junta directiva de l'Hospitalet Atlètic fins a tots els patronats que han tirat la Fundació cap endavant.